Benvinguts i benvingudes a tots a aquest programa inaugural del canal de televisió del Col·legi Oficial de Psicòlegs de Catalunya, copc.tv. Avui iniciem el canal amb el programa Connecta't al COP, que tot seguit explicarem de què es tracta. És un programa en rigorós directe. En aquest moment em sembla que són aproximadament les 20 hores i un minut, potser, i bueno, ja encetem el programa. Des d'ara mateix podeu enviar suggeriments, preguntes, dubtes, el que vulgueu, mitjançant l'espai que surt a sota de la vostra pantalla, que després des de producció ens les aniran passant i les comentarem. Avui, evidentment, contem amb nosaltres, amb el decà del Col·legi Oficial de Psicòlegs de Catalunya, en Josep Vilajoana. Benvingut, gràcies per acompanyar-nos. Hola, bona nit. Bona nit. I bueno, mentre van arribant les vostres preguntes, què menys que preguntar què és això, què es pretén, què és el canal de televisió COP, COPC-TV. Vinga. Bé, jo us agraeixo l'esforç que suposa posar en marxa tot aquest projecte. De fet, és un projecte que avui encetem, però que té molta feina al darrere, i que pensem que generarà més feina i més relació en el futur. Què és això? Bueno, d'entrada és un canal de televisió que ens pot permetre institucionalment al col·legi, per tant, tots aquelles que l'integren, participar, interactuar, fer aportacions, fer debats i sobretot mostrar el que és avui en dia la psicologia, diguéssim, en l'exterior, en la ciutadania, en la seva utilitat, la seva diversitat, és a dir, explicar el que moltes vegades ha sigut difícil d'explicar, i afegeixo també que ho expliquem amb imatges. És veritat que llegir és molt important, és molt atractiu, però que avui en dia la imatge ens guanya molt terreny, és molt seductora, i per tant hem de poder explicar algunes coses que ens passen, algunes coses que volem fer, pensem que d'aquesta manera, a través d'un canal. Per tant, el canal no és ni de la Junta de Govern ni d'un grup, sinó que és del col·legi, i aquí hem fet una selecció d'aquelles entitats, empreses que en aquests moments podien ajudar-nos a tirar endavant aquest projecte, i hem escollit un en concret que ens ha donat no només les garanties, sinó que ens ha donat el suport i que a més coneix bé el món de la psicologia, i per tant per això estem aquí, per això estem amb vosaltres i per això estem amb tots els col·legiats i col·legiades que en aquests moments els diem connecta't al COP, i a partir d'aquí farem junts moltes coses que encara ara no hem tancat, és a dir, no hem decidit com les podem i les volem fer, perquè esperem fer-les amb tots vosaltres. Com la inauguració és doble i estem amb aquest primer programa, que és Connecta't al COP, què és? Què serà aquest programa i quin és l'objectiu que es pretén amb aquest programa? De fet, els dos objectius principals, que estaven també darrere de la recent festa de la psicologia solidària que vam organitzar fa poc. De fet, els dos objectius són molt clars, molt diàfans, a part de que al voltant d'aquests dos objectius hi ha molta feina i hi ha moltes sinergies. Però el primer objectiu és obrir la psicologia al carrer, és a dir, que la gent conegui que no cal estar ni molt malament, ni molt trastornat, ni molt afectat per utilitzar uns serveis com són els serveis que presten els diferents psicòlegs i psicòlogues en aquest país. Aquest és el primer objectiu. I el segon és, a través de les dinàmiques que es podran, pensem, generar, fer parlar els diferents àmbits de la psicologia entre si i també, per què no, en relació a l'exterior. Què vull dir amb això dels àmbits? Doncs sabem que fa 30-40 anys hi havia una titulació que ni tan sols era de psicòleg, sinó que era una llicenciatura de la que penjava la psicologia. En aquests moments hi ha una llicenciatura que passa a grau de psicòleg i tenim moltes experteses que són les que realment estan fent la feina.
per no deixar-me en cap, en citaré un parell, no? És a dir, la clínica i la salut seria capdavantera? Evidentment, però tenim psicòlegs educatius, tenim psicòlegs a les organitzacions, tenim psicòlegs en el trànsit viari, etc. Tenim psicòlegs coach, és a dir, totes aquestes diversitats que ens apassiona a alguns les hem de poder explicar de manera que s'entenguin i facilitar juntament amb les diferents orientacions i enfocs que ha tingut sempre la psicologia, veure quina és de més utilitat en cada moment amb a la persona que consulta. És a dir, que tenim el programa d'avui, que encetem avui, que és Connecta't al COP, que aquest és una relació entre el que és la institució i els col·legiats o els professionals. I per lo que estem comentant veig que hi ha un pensament d'altres programes, no? Amb altres temàtiques, amb altres objectius. Clar, de fet, la televisió, en el sentit més genèric, la televisió a través d'internet, els mitjans de comunicació en general, hi hem de ser, hem de poder explicar a través dels canals que funcionen habitualment la nostra feina i la nostra utilitat com a professionals i també com a col·legi professional. Nosaltres obrim aquesta finestra pensant que ha de quedar permanentment oberta, és a dir, que aquest és un programa d'inici, per tant és un programa que podríem dir és un assaig general, que tots estem pendents dels focus, de l'atrezzo, del guió, etc., però que volem que sigui un ambient distès i per tant pensem que seguirem fent programes, que hi ha d'haver, pensem, aquesta vessant institucional sempre, és a dir, perquè ho estem fent des d'una institució, d'un col·legi professional, que en aquests moments, per exemple, parafraseando un conseller del govern de la Generalitat, aquesta mateixa tarda em deia el Ministeri s'equivoca quan promou una llei que vol castigar els col·legis professionals. Sí. És a dir, a Catalunya no ho veiem així i treballarem perquè no sigui així. I aquesta és la idea, no? És a dir, els col·legis professionals tenen, a part d'una trajectòria i una història, tenen una utilitat social i tenen un compromís. I això és el que volem mostrar. El que passa és que fer-ho de manera genèrica és una manera de fer-ho, com ho podem fer avui, però el que voldríem és baixar la concreció, és a dir, que la gent pugui entendre què fa un psicòleg amb el tema del trànsit, no? Que li puguem explicar, doncs mira, fa això, això i això prové més d'aquest camp, potser del camp de l'educació, del camp de la clínica, o sigui, poder explicar amb un cert detall, treure-li el misteri a algunes d'aquestes aplicacions de la psicologia. Per tant, pensem que en aquests successius programes que hauríem d'anar organitzant, doncs hauríem de parlar d'aquests temes. Ja estem pensant en el futur. Molt bé. Aleshores, aquest programa en concret, Connecta't al COP, el podem veure que a partir d'ara, cada dimarts, segon dimarts de cada mes, a les 8 de la nit, oi que sí? Aquest és el propòsit, sí. Molt bé. I aleshores, els telespectadors, els col·legiats, els professionals, com poden participar, a més d'acompanyar-nos precisament com a telespectadors? Clar, aquesta seria la via essencial, és a dir, poder participar en directe té un encant que probablement no té quan un envia un correu i arriba a la Junta de Govern o al degà, però aquest també és un canal obert, ho ha sigut des de fa molt de temps, i és veritat que hi ha col·legiats que tenen idees brillants, interessants. Per tant, amb aquesta certesa, el que nosaltres pensàvem és obrim la finestra, no l'obrim d'una manera tancada, és a dir, això està programat ja fins a final de l'any 2014, no. Això són uns quants programes, hi ha unes quantes idees, hi ha molta feina al darrere, però volem que els col·legiats ens enviïn suggeriments, idees, necessitats, i que per tant li puguem donar forma a través d'aquest canal, i això és des de ja mateix. És a dir, que ja ho sabeu, si teniu qualsevol suggeriment, podeu enviar un e-mail amb les vostres informacions o comentaris al e-mail connecta't@copc.tv. A partir d'aquí, podran venir els col·legiats als programes?
Bueno, o sigui, estem, deia jo abans a la 13, no? Estem en un procés de consolidar un plató en el propi col·legi que permeti que en determinats moments hi hagi un espai obert, no? Directe, on no només sigui lo virtual, sinó també ens puguem tocar, no? Aquesta és una opció que hem contemplat, és a dir, si tenim ganes, no? De fer que hi hagi algun programa en presència, en directe, no? En directe, vull dir, físicament, no? Aquesta participació via online doncs, és un canal privilegiat, perquè avui dia moltes vegades desplaçar-se és difícil o anem tots molt atabalats i per tant poder entrar, enviar una pregunta, poder participar és més fàcil que desplaçar-se, però pensem que sí que hi haurien d'haver esdeveniments prou importants com perquè convidem, no? A ser allà presents com si fóssim una televisió qualsevol. Molt bé, o sigui que podran venir potser com a convidats, com a espectadors presencials, telespectadors des d'on siguin, fer preguntes, interaccionar, en fi, que el que volem és una via de comunicació nova. Clar, jo m'he precipitat dient, parlem de convidats a assistir al programa, no? Però certament també hi ha la possibilitat de que hi hagin, és que hi han d'haver convidats a seure's en aquestes butaques, a interactuar, poder expressar necessitats, interessos, il·lusions, etc. Per exemple, de les seccions professionals, no? És a dir, els àmbits en què s'estructura la pràctica de la psicologia doncs, estan representats amb una estructura organitzativa en el col·legi. Per tant, aquests presidents, vicepresidents, membres de juntes, de les seccions, tindran, evidentment, un espai en aquests programes, han de tenir, i perquè aquí millor que pot explicar què fa un psicòleg en una escola que aquell que ho està fent. Per tant, sí, aquests convidats jo ja no els entenc com convidats, sinó com a protagonistes que estan ja obligats a estar aquí a partir de què n'hem parlat, i jo crec que hi ha interès i il·lusió en poder participar. Molt bé. Un dels continguts habituals d'aquest programa de Connecta't al COP serà també donar informació dels esdeveniments passats durant el mes anterior i dels futurs. Abans apuntàvem que fa uns dies es va celebrar la Festa Solidària de la Psicologia, que va ser tot un esdeveniment també novedós i era el primer cop que es feia. Tenim un reportatge que el passarem d'aquí un momentet, però abans de passar el reportatge m'agradaria que féssim una valoració, la valoració d'aquesta festa, com ha anat, quina era la pretensió, quins han estat els resultats, una miqueta... Sí, és una bona pregunta perquè encara li estem donant voltes a l'avaluació, perquè té molts aspectes. De fet, la pretensió de la festa de la psicologia solidària era canviar de xip. És a dir, una festa que congrega els col·legiats simplement per veure'ns, per prendre unes pastes i unes copes, està bé, però ens semblava que en el moment en què estem vivint, potser era, si no frívol, potser era un pèl buit, aquest objectiu. I aleshores se'ns va ocórrer de treballar amb diferents partners amb els que ja treballem habitualment, és a dir, plataformes cíviques o ciutadanes, entitats, associacions, ONGs, etc., i també diferents sectors de l'administració, per poder fer una festa que convoqui a la ciutadania i als professionals al mateix temps, alhora, explicant això mateix que pretenem explicar amb aquests programes, però fer-ho d'una manera presencial. L'escenari era ideal, vam aconseguir les Reials Drassanes a molt bon preu, s'ha de dir, ens van fer un tracte de favor i per tant vam poder-ho assumir com a col·legi. La valoració, malgrat va ser un dia dels que més han plogut en aquesta ciutat, a Barcelona, va ser un degoteig de persones al llarg del dia, algunes que eren col·legiats, òbviament, i col·legiades, altres que era gent
que s'havia assabentat de l'evento i venien a veure què. És a dir, que vam tenir una població molt heterogènia, al voltant d'unes 400-500 persones van passar per l'esdeveniment, i si això i la recaptació de diners per projectes solidaris no era l'objectiu prioritari, podríem dir que la valoració és positiva. El que sí ens semblava que era imprescindible era aproximar la idea de la psicologia a la població. És a dir, la psicologia no està al marge dels problemes, sinó que està en els problemes, que és solidària, que ens ocupem del benestar i la salut de les persones, i per tant que aquesta idea de servei des d'una corporació com el col·legi hi és. Aquest era l'objectiu principal. Aquest objectiu, aquesta idea ha arribat a la major part dels sectors als quals ens dirigíem, hem reforçat les relacions que teníem i per tant estem ja treballant en una, si no una festa en el sentit festa, com a mínim amb diferents projectes i amb diferents iniciatives en la línia de la psicologia solidària. I probablement amb algunes entitats hem establert un vincle que no teníem, no? En aquell moment. En aquest sentit és positiu. Ha sigut una feinada i probablement la part que també afegíem, que era aquesta que jo deia abans d'explicar que la psicologia no és només una determinada psicologia que treballa amb la patologia, sinó que és molt més ampli. Aquest objectiu que estava en el nostre pensament probablement es va aconseguir, però ens dona la impressió que poc, no? És a dir, que pensem que s'ha de treballar més, perquè és complexa, perquè probablement hem de fer, i aquesta és la pretensió en aquest programa, no? En aquests programes, és a dir, hem d'explicar-ho més, hem d'explicar-ho en detall. És cert que les activitats que es van fer allà la gent les va valorar molt positivament. Sí? Vols que vegem aquestes valoracions? Vinga, anem a veure el reportatge i tornem de seguida. Hola, bona tarda. Jo soc Helena Prats, del Departament de Premsa i Relacions Públiques del Col·legi Oficial de Psicòlegs de Catalunya. Estem aquí a les Drassanes celebrant la Festa de la Psicologia. És la primera vegada que aquesta festa s'obre a la ciutadania i estem aquí doncs, una mica exposant què fa cadascun dels departaments i de les seccions d'aquest col·legi. Tenim amb nosaltres el vicedegà del Col·legi de Psicòlegs, que és el senyor Ricard Cayuela, que ens comentarà el perquè d'aquesta cita i el perquè l'hem obert a la ciutadania i de tot plegat. Bueno, jo diria que bàsicament el col·legi tenia, entre altres moltes, dues preocupacions principals. La primera, afrontar aquesta crisi, i la segona, donar a conèixer el que fem els psicòlegs a la ciutadania. I aleshores la idea que ens va semblar idònia, i que és aquesta que es presenta avui, és juntar les dues coses. Per això parlem de Festa de la Psicologia Solidària, on realment hi ha un entorn de solidaritat per tal de portar a terme uns projectes interessants i amb aquesta situació de crisi que estem vivint. I per altra part, quelcom que ens semblava important és, no sé si és la primera vegada, però almenys és una manera de donar a conèixer el que fa el psicòleg en tots els diferents àmbits, que són uns quants, amb la qual aquí les persones que venen poden sentar-se i poden veure el que des de cada àmbit de la psicologia, que són uns quants, podem fer d'una manera, si vols, divertida i d'una manera simpàtica. Estem amb Maite Sánchez Mora, que és membre de la Junta del Col·legi de Psicòlegs, i que volíem saber una mica què opina d'aquesta festa. Hola, Helena. Doncs penso que ha sigut i és molt encertada. Doncs és una possibilitat per oferir al públic en general, inclús per nosaltres, els propis companys i col·legues, el que fem els psicòlegs i les psicòlogues, no? Que a vegades ho suposem, però és una molt bona ocasió de difondre'ls.
Doncs ara estem amb Oriol Verdú, president de la delegació de Lleida del Col·legi Oficial de Psicòlegs de Catalunya, i volem saber una mica la teva opinió sobre la festa. Bé, hola, bona tarda. Doncs la veritat és que fa molt goig tot plegat, perquè és un espai magnífic, participa molta gent i sobretot molta diversitat que d'alguna manera engloba les diferents vessants i els diferents àmbits de treball dels psicòlegs en aquest moment actual. Bé, doncs ara estem a l'estand de neurociència i veiem que tenim bastantes coses pràctiques que ara l'Òscar Pino, que és el president de la secció, doncs ens comentarà una mica per sobre. Hola, bon dia. Bueno, el primer, nosaltres som la secció de neuropsicologia que és la relació una miqueta entre el cervell i la conducta, tots els fenòmens de les funcions psicològiques superiors i el cervell. Llavors, una activitat que hem fet una miqueta de divulgació així pels nens, era dintre d'un cervell fer pintar neurones, intentar fer així per omplir una miqueta tot el que són el cervell. Ara estem amb l'Asunción Molina, presidenta de la secció de Psicologia Jurídica, i ells ens han presentat un qüestionari en el que ens fan una mica de referència sobre si hem tingut un bon o un mal divorci. I això, juntament amb un pla de parentalitat que han elaborat, és el material que ens han proporcionat. Ens pots parlar una mica sobre la vostra aportació? Sí, home, és per veure si heu fet un bon divorci o per si el fareu en el cas de que estigueu en aquesta situació. Intentem donar pautes, intentem donar una mica de guia a la gent per veure quan estan en aquesta situació de separacions i que si n'hi ha nens pel mig no pateixin gaire, i a partir d'aquí veure si la societat està ben preparada per aquest pas o per aquest canvi, que no té per què ser dolent ni traumàtic. Tenim el plaer de comptar amb Cristina Molina, directora del Pla de Salut Mental i Addiccions, que ha vingut amb nosaltres a celebrar aquesta diada. I res, volíem saber una mica què et semblava la festa, perquè és la primera vegada, tu has vingut moltes vegades amb actes que hem fet nosaltres, però és la primera vegada que fem una festa oberta a la ciutadania, que volem una mica donar visibilitat al psicòleg i lluitar per una causa en els temps que corren, i mirar d'ajudar en la mesura del possible, per exemple, amb els psicòlegs sense fronteres. Doncs volia saber la teva opinió d'això. Home, jo crec que s'ha de felicitar la iniciativa perquè realment és una manera que la societat us conegui més, no? El paper del psicòleg és cabdal en l'àmbit sanitari, en l'àmbit social, de l'educació, de la justícia, i la gent moltes vegades no ho sap. No ho sap fins que potser no té un problema i no es veu afectat i necessita ajut, no? Amb la qual cosa jo crec que és important que la població conegui tota aquesta feina que feu, la vostra labor social, sobretot la tasca de psicòleg és una tasca d'un treball exemplar amb les persones i que cada vegada té un paper més important perquè s'ha de dir que el context de situació de crisi social i econòmica en la que patim fa que moltes vegades la gent demani ajut i demani ajut en els psicòlegs, i per això és molt important que coneguin la vostra funció, com sou, com us moveu, què és el que feu, en què treballeu, i que a més hagueu escollit aquest sistema de fer tallers, que siguin més interactius perquè la gent us conegui més, perquè la gent pugui venir amb la família un dia de diumenge. Això jo crec que és una iniciativa molt bona que heu de repetir uns altres anys. Estem amb Leopold Carreras, de la secció educativa del Col·legi de Psicòlegs de Catalunya, i ells plasmaran emocions. Aviam, què ens pots dir d'això, de la vostra activitat? Hola, molt bona tarda. Doncs nosaltres la idea que teníem, que se'ns va acudir, en un principi volíem fer un concert en directe i tot, i que la gent, a partir de la música que anés sentint, anés reproduint mitjançant imatges, com les que veiem aquí darrere, els sentiments que li podia estar produint la música.
De fet, això és una pràctica, ja que estem a la secció educativa, et diré, és una pràctica que en algunes escoles les hem dut a terme, sobretot quan ens permeten, perquè la cosa està difícil, però de tant en tant hi ha escoles que estan obertes a fer expressions creatives, i no només dins de les classes de plàstica, sinó a utilitzar la creativitat literalment com una assignatura més per aprendre, doncs, a tenir pensaments divergents, a ser original amb les respostes que dones amb un mateix problema i no quedar-nos sempre amb lo establert i les coses més racionals i més estrictes, no? Sinó que deixem que la gent expandeixi la seva ment, potser podríem dir. Es deixi anar una mica, no? Es deixi anar. I aleshores la idea aquí era portar en petit format això, no? És a dir, que la gent, bé, ja que no hem pogut portar la música en directe, almenys amb la música que sona de fons, que es vagin inspirant i vagin reproduint aquí al darrere, doncs, el que els inspiri la música, sí. Doncs estem amb Marcela Herrera i amb Albert Soldevilla de la secció de Psicologia de l'Esport, i bueno, ells també una mica ens explicaran què han fet aquests dies aquí, a part de que heu fet un taller molt interessant que ha tingut molt bona acollida. Bueno, ¿nos explicas? Bueno, Elena, lo que hemos estado haciendo durante esta mañana es primero un taller de visualización, en el cual aquí tú puedes ver, no sé si la cámara lo refleja, digamos, cuál era el objetivo de este taller, que en principio era cómo conectarse con estados favorables. A partir de ahí vimos cuál es el proceso de la visualización, explicando cada uno de los pasos y con lo que nos permitió el entorno realizar una visualización. Posteriormente hemos estado trabajando aquí con los compañeros en tabla en un ranking, ¿no? En un ranking relacionado con el instrumento que vamos a utilizar durante esta mañana, que es el biofeedback, que en el fondo es qué tan sincronizado tú estás con tu respiración, si eres capaz de sincronizar tu respiración con los latidos cardíacos. Y entonces esto es y de manera como más lúdica hemos realizado un juego. Bueno, doncs això ha estat tot. Espero que aquest reportatge que hem fet us hagi agradat i que puguem repetir moltes edicions més. Moltes gràcies. Esperem que us hagi agradat. És una visió general del que va ser la festa. Evidentment va ser una jornada sencera, en molts més tallers de totes les seccions, tothom va participar. Molts de vosaltres que també veu participar amb aquesta jornada i que veu sortir també al canal, que vam gravar unes imatges, no sortiu perquè seria molt llarg, però no patiu, que mica en mica amb els programes vindreu aquí i vosaltres en directe ens explicareu el que veu fer, delegacions, seccions, tothom. I ara m'han dit que ja comencen a entrar preguntes. Si et sembla, comencem a veure que... Sí, només una puntualització, ja que parlàvem de música i d'emocions. De fet, veure ara aquest recull d'alguns moments de la festa ajuda a tenir una idea encara més consistent del que va ser, malgrat això, un dia de pluja tremenda, al final del dia tothom ja tenia que tornar cap a casa, etc. I con del desànimo, diguéssim, però el balanç general seria que hi ha moltíssimes iniciatives que gràcies a aquest recull, que estan gravades, les podem recuperar. I aquesta seria una idea que per mi em sembla una idea força fonamental, el registre de les activitats i dels discursos, etc., ens permet després recuperar-lo. Si no es perd, són esforços que es perden. Llavors aquí la idea de si això és útil, si això és interessant, jo crec que és fonamental en el temps que corre amb tants estímuls, que ho tinguem registrat, guardat i que ho puguem utilitzar de manera, això era un recull d'una part, perquè clar, és tot un dia gravant, per tant són pinzellades que n'hi ha moltes més i que ens poden, a partir d'aquesta pinzellada,
ens pot fer pensar, no? Algunes de les coses que jo sentia ara, no? En aquest petit recull, ja em disparaven, no? De dir, ostres, això... Per tant, aquestes idees que potencien, no? La creativitat en general, em sembla que és com molt interessant, no? Molt bé, doncs aviam si ens van passant des de producció les preguntes. Diuen que han arribat bastants, vull dir que començarem. Aviam, cool, ens pregunta com es pot lluitar contra l'intrusisme a banda de les acreditacions? Comencem fort. Sí. De fet, sempre hem dit que no som un col·lectiu ric i que, per tant, lluitar des del punt de vista jurídic, no? En els jutjats, en els tribunals, lluitar contra l'intrusisme és molt car, no? Per tant, que aquesta és una via que en alguns moments s'ha d'emplear quan atenta a la salut pública, quan és molt greu el que la gent fa, doncs segurament hi hem d'anar i anem. Les acreditacions és una via que ens sembla que ajuda a evitar que hi hagi gent que amb un curset d'un cap de setmana o sense res doncs faci coses similars, pròximes al camp de la psicologia, perquè no estan moltes d'elles prou regulades i per tant la gent pot col·locar-se en aquesta posició. Val a dir que en aquests moments que estem fent una reforma dels estatuts del col·legi amb una intenció tant de modernitzar-los com d'adequar-los a les demandes, diguéssim, legislatives vigents i de fer algun canvi en quant a la participació, augmentar la participació dels territoris més allunyats del centre neuràlgic, és a dir, aquest seria un tema. L'altre és la reforma del Codi Deontològic, que en aquests moments estan oberts, és un esborrany, es plantegen algunes coses que podrien donar lloc a que fos més fàcil que hi hagués confusió i un cert intrusisme. No ho permetrem, és a dir, no és aquesta la intenció. Per tant, hem de regular i hem de posar límits no només a l'intrusisme d'aquells que no són professionals de la psicologia, sinó d'aquells que no tenen prou capacitació per fer una cosa que ja és un àmbit molt especialitzat. Per tant, aquestes són maneres de lluitar contra l'intrusisme. I l'última és la que estem iniciant amb aquest programa i amb aquesta festa, és a dir, explicar a la gent exactament què és el que cau dintre de la psicologia i què és el que no hi cau. I això ho hem de fer arribar al màxim, no?, els mitjans de comunicació. Ens sembla que és la via menys costosa, diguéssim, dona feina però no costa tants diners com en els jutjats cada vegada que hi ha algú que descobrim que fa no sé què, no? Per tant, la denúncia pública també la podem fer, i la denúncia pública en el sentit de posar en els mitjans allò que ens sembla que és greu, ho hem fet molt amb la psicologia coaching, i ho hem fet en diferents programes de televisió, en els mitjans, és a dir, posant una mica d'ordre, no tot val, i per tant aquell psicòleg que és coach és una cosa i el que és coach és una altra. I alguns d'aquests altres ho faran bé, alguns sí, però no podran en cap moment dir que són psicòlegs o que apliquen la psicologia. Molt bé, continuem. Greta ens diu: en quina freqüència emitireu? Debatrem temes que puguem proposar. Gràcies i felicitats per aquest nou canal de temes psicològics. Bueno, això és el que comentàvem abans, no? Amb quina freqüència? Comencem amb el programa d'avui. Fem un programa, és a dir, serà gradual, per posar-nos a funcionar com una màquina. Per tant, d'aquí un mes emetrem un següent programa amb la idea de que en aquell mes n'hi hagin 2 i anem augmentant fins a una freqüència de 4 mensuals. El tema ha de ser prou divers perquè si no parlar sempre de la institució potser ens arribaria a avorrir, per tant introduirem temes específics. Aquesta era una demanda directa feta al nostre propi col·lectiu, és a dir, quins temes creieu que s'han d'explicar millor, quins temes voleu explicar, quines necessitats teniu, i per tant aquests seran els temes que ompliran els programes successius. Molt bé. Mostra diu: felicitats al COP per la creació d'aquest canal de televisió. Doncs felicitats. Doncs gràcies. Ja ens agrada que arribin comentaris, no? Està bé.
Continuem amb una altra. Greta, us envio salutacions des d'un poblet petit de la Garrotxa. M'encanta, com a professional de la psicologia clínica dinàmica, tenir-vos tan a prop. Com la psicologia dinàmica, tenir-vos tan a prop, clar, evidentment. Bueno, la Garrotxa és un paratge sensacional, gràcies. Molt bé, fantàstic, continuem. Maite Sant diu, Maite, felicitats per aquest nou canal, imatges i paraules recolzant de bo la visibilitat del col·lectiu. Quan emitirà? Ho hem dit, no? És normal que tinguem aquesta pregunta perquè pensem, a veure si això ho fan un dia i s'ha acabat. No. La intenció és poder-ho emetre amb aquesta freqüència augmentativa fins a tenir un canal, o sigui, una emissió setmanal. Fantàstic. Andrés Cuartero ens diu, moltes felicitats al COP per aquesta iniciativa i enhorabona. Que arribin d'aquestes. Gràcies. Continuem. Psicòlogo. Una pregunta. En aquests moments de crisi hi ha psicòlegs que necessiten donar a conèixer els seus projectes. Teniu pensat que puguin fer difusió de les seves propostes? Bueno, segur que hi haurà un espai per publicitat que... És a dir, pot ser una publicitat que ens ajudi a finançar, pot ser una publicitat que ens ajudi a fer entendre coses i pot ser també una publicitat que faciliti la feina dels psicòlegs. De fet, jo crec que és una obligació del col·legi la de mostrar la feina dels psicòlegs i la de facilitar que aquesta feina sigui real, és a dir, que es pugui fer. Nosaltres pensem que la major part dels psicòlegs que estan col·legiats volen treballar i per tant tot allò que sigui poder mostrar que treballen ens sembla que sí que s'ha de fer, no? Hem de buscar la manera de poder-ho fer, és a dir, potser en petites càpsules que mostren la iniciativa d'algú, parlant d'un projecte si estem parlant d'un àmbit molt concret, tots aquells que hi són. De fet, estem elaborant una bossa on hi ha persones que treballen, que en diem psicòlegos low cost, que seria persones que ja ho estaven fent, no ho hem inventat, però que el que intentem és que el col·legi tingui un paraigües jurídic per a aquestes persones, que es pugui divulgar i que puguem diferenciar. És a dir, que segur que es podrà fer publicitat d'aquelles iniciatives que tenen rigor, que tenen qualitat, que són prestació de serveis. Sí, compteu-hi. M'agradaria veure les fotos guanyadores del concurs de la Festa Solidària. No les he vist publicades ni al Facebook ni al web. La veritat és que jo no podria assegurar que hi són o no, per tant, si les has buscat, doncs segur que no hi deuen ser, i aquesta serà una petició que farem avui mateix via mail a qui li correspon penjar-les, les veuràs. Es pot veure des de tot el món? Bueno, això quasi que hauria de ser una consulta tècnica, no? Doncs mira... És a dir, internet està a tot el món, però... Exacte. De fet, una de les avantatges de la televisió per internet és que no tenim fronteres, vull dir que arriba, evidentment, a tot arreu, no? Clar, o sigui, és més, o sigui, ha sigut una manera de pensar d'aquesta Junta, aquesta idea de que no hi ha fronteres, no? I ens hem mogut a relacionar-nos amb gent de diferents parts del món i és un descobriment que apassiona, no? Veure que hi ha molts racons del món on s'estan fent coses interessantíssimes des de la psicologia. La Isabel ens diu, les conferències es podran emetre en directe? Les conferències, és a dir, el programa avui l'estem fent en directe i potser en algun moment haurem de fer gravar-ne un perquè, no sé per què, no vull anticipar problemes, però la idea és que sempre pugui ser en directe. Continuem. A.95 Celu, diu Josep Lluís Negredo, com podem participar per proposar temes i o activitats en aquest nou canal de comunicació per arribar més amb la nostra tasca a la societat? Felicitats per aquest nou canal de comunicació, suposo, no? Que deu... Ja no. Gràcies, Josep Lluís. És una de les persones que també participa habitualment en els encontres, a les assemblees, etc. I per tant és d'agrair la manera, o sigui, em sembla que s'ha sobreimprès un mail on poder fer
directament aportacions, però la via, és a dir, qualsevol porta d'entrada del col·legi possibilita, en aquests moments veiem sobreimprès aquest correu que jo deia, connected@copc.tv, però qualsevol dels canals del col·legi, és a dir, estarà obert, i especialment en aquest primer tram, a totes les propostes i iniciatives que ens arribin de tots els col·legiats. Molt bé, continuem. Esagar diu: ¿todos los programas serán en catalán o también en castellano? De fet, estem en un territori bilingüe, si m'hi apuren, trilingüe, és a dir, ens expressem a vegades en anglès, en català, en castellà, i per tant pensem que com a mínim en català i castellà són dos llengües, dos idiomes que es podran utilitzar indistintament. Continuem. Tarragona. Tots els programes es faran a Barcelona? Deu ser algú de Tarragona, no? De fet, aprofito per dir que el dia 19, em sembla que és 19 de desembre, es farà un programa a Tarragona en relació a la reforma dels estatuts que s'emetrà per televisió, no precisament aquesta, un circuit tancat, en cada una de les seus col·legials de Barcelona, Lleida i Girona, és a dir, s'emetrà des de Tarragona. Igual que fem això amb aquest esdeveniment, diguéssim, d'explicar de què va la reforma dels estatuts, etc., i ho fem des de Tarragona, en un moment determinat podem desplaçar un plató a Tarragona, a Girona, a Lleida, on faci falta. És a dir, que en aquest primer tram preferentment serà Barcelona per una qüestió de que s'han de moure moltes peces, però així que puguem, és a dir, potser amb menys equipatge, podem fer-ho des de qualsevol racó, i no només des de les seus, sinó que podem buscar la manera, igual que a Barcelona, per exemple, compartim a vegades l'Ateneu de Barcelona per determinades activitats del col·legi, perquè hi ha un acord, hi ha un conveni, també ho podem fer en altres territoris i, per tant, en un moment determinat desplaçar el plató, fer-ho allà i donar rellevància a un acte que s'estigui fent allà. Per suposat, a Tarragona també. Isabel diu: es pot veure el programa en diferit? Sí, el programa queda registrat, es podrà veure a la carta, ja, a l'uso com totes les teles, i a més es pot després es penjarà al YouTube, no? Per tant, es pot veure en diferit. Exacte, o sigui que tindran les opcions des del propi canal o des del canal complementari de YouTube. Fantàstic. Continuem. En Nick diu: es pot veure des d'Alemanya? Confirmat. Confirmat. O sigui, algú està veient des d'Alemanya. Veus? Això és fantàstic. O sigui, no hi ha fronteres, el que dèiem abans, és a tot arreu. Molt bé, continuem. Tenim alguna més? Sí. J. Grau diu: els estudiants de psicologia podrem participar? Sí. De fet, com a iniciativa, no seria iniciativa, una cosa que adelantes, una primícia, exacte. Com a primícia he de dir que estem treballant amb la constitució d'un comitè de joves. Què vol dir ser jove? Doncs tenir menys de 35 o inclús de 30 anys. Estem treballant perquè formalment es constitueixi un comitè de joves que pugui tenir una via directa de treball amb la Junta de Govern. Per tant, els estudiants, que serien el renglón anterior d'aquest col·lectiu de joves, ens interessa moltíssim tenir un canal directe, i si m'apuren, sense anar més lluny, el dilluns teníem una reunió amb els degans de les facultats de Catalunya i ens comprometíem a fer activitats conjuntes d'informació
de la situació legislativa, de les sortides que hi ha des del punt de vista de formació a partir del grau i també de formació continuada, fer-les en les facultats, és a dir, poder acostar-nos a les facultats, que ja ho fem en alguns moments, però fer-ho d'una manera més explícita a totes elles i entrar potser en més detall en qüestions molt concretes de l'itinerari dels estudiants. Molt bé. Psicòleg diu, per participar com convidat s'hauria de pagar alguna cosa? Com convidats, si entenem la meva confusió inicial, que hi havia dos tipus de convidats, venir al plató, evidentment, que no pot costar ni 5, i ser convidat per expressar o per comentar un projecte, una temàtica, doncs, de fet serà un tema que elaborarà el Departament de Comunicació juntament amb la producció, és a dir, que hi haurà unes temàtiques, unes persones, tant si hi ha algú que es vol oferir, es pot oferir. No té un intercanvi de diner, és a dir, no seria aquesta la qüestió, és a dir, serà, si estem pensant en un convidat que ve a explicar alguna cosa, doncs no s'ha de pagar. Vinga, Julià diu, enhorabona per la fita de COPC TV. Pregunta, en quina línia han variat els criteris d'acreditacions de psicologia jurídica forense? Millora la qualitat del servei finalment prestat pel pèrit? Ens trobarem pèrits sense experiència en l'àmbit? Moltes preguntes. Són moltes preguntes en una i de bastanta densitat. És a dir, no sé si seré capaç de fer-ho breument. La llei de serveis i col·legis professionals ve a partir d'una legislació anterior europea que s'aplica d'una manera o s'intenta aplicar d'una manera específica a Espanya, que fa que es presumeixi de lliure competència, o millor dit, que la lliure competència és millor que la regulació de les professions i la regulació que poden exercir els col·legis en quant a l'expertesa dels seus col·legiats o dels seus professionals. Concretament, en l'àmbit de psicologia jurídica forense, els jutges el que volen són experts i l'oficina estatal i també la Generalitat de la competència el que diu és no, qualsevol psicòleg pot fer qualsevol cosa. A nosaltres això ens sembla aberrant i per tant no ho defensem. Però com que no podem prohibir-ho, el que hem fet és assessorar, suggerir, orientar i formar lo possible a tots els psicòlegs que vulguin formar part dels torns i per tant que tinguin el màxim de garanties de que ho faran bé. L'acreditació en concret és una acreditació que és del col·legi, és a dir, nosaltres podem acreditar en base a uns criteris, o sigui, són dues coses diferents. Una cosa és l'acreditació, que el col·legi té la potestat d'establir quins són els límits, quines són les garanties que demana, i l'altra és que això doni pas a pertànyer a un torn d'intervenció, etc. Aquí és on tenim la dificultat, és a dir, l'oficina de la competència diu no poden frenar ningú i els jutges diuen no, escolti, jo el que vull és gent experta. Per tant, el que suggerim és que la gent es prepari bé, és a dir, que estigui ben preparada per fer una feina ben feta i per tant el que pretenem és que amb les acreditacions això sigui més fàcil. Tampoc és una garantia, però ho intentem. Que són les 8:50 minuts, més o menys, aproximadament. Per tant, encetarem aquesta i ja farem una mica el tancament. L'Ester diu, felicitats per aquesta iniciativa, doncs moltes gràcies, i ens agrada, no? Oi que sí? Sí, s'agraeix. I ara, aviam, aquesta, ja hem passat una altra, però no passeu res més. Al centre, podem contractar programes o publicitat al canal? Sí, la idea és que sí, és a dir, que es podrà contractar piano de la mateixa manera que quan vam fer un passe de la revista en paper a la revista digital, doncs també hi ha una forma diferent de fer publicitat que hem d'anar ajustant i hem d'anar canviant. És a dir, les revistes estan bé, però està clar que passem
cada vegada més en el costat de lo digital, i per tant és allà on es juga la possible publicitat. De la mateixa manera que tenim uns criteris d'ètica i d'un cert rigor per mostrar publicitat, els tindrem també aquí. Molt bé, doncs abans d'acomiadar-nos hem comentat abans que també informaríem de les activitats futures, i ara tenim una de manera immediata en els propers dies. Tenim dilluns, dia 16, l'assemblea del col·legi. A quina hora la tenim? De fet, em sembla que és a les 8 del vespre i en segona convocatòria deu ser 2:45, que habitualment és així. És una junta general, no hi ha cap... diguéssim, cap cosa especial o estranya en aquesta Junta General, perquè els estatuts no van a aquesta, ha de ser una extraordinària i per tant no van en aquesta Junta General, i l'únic que es presenta és un esborrany de codi deontològic, que com comentava abans, la pretensió no és difuminar fronteres, fer-ho fàcil als intrusos, etc, perquè com podeu pensar, això se'ns hauria begut l'enteniment algú, sinó que el que es pretén és simplificar al màxim, però amb totes les garanties, i per tant hi ha un període d'esmenes que just acaba quan comença aquesta Junta General, i fins a aquell moment les esmenes que hem rebut van totes en la direcció d'assegurar el rigor, assegurar que el psicòleg exerceix allò que pot exercir, etc, i tingueu la seguretat de que això és el que procurarem tots plegats en aquesta Junta General. I si en aquesta Junta no s'aprovés perquè és impossible, perquè és un desgavell, doncs no l'aprovaríem i esperaríem. És a dir, no tenim cap pressa en aprovar un codi que no ens doni garanties. Per tant, aquest seria potser el punt més important d'aquesta Junta General, perquè l'altre és de procediments, són els pressupostos, que és com cada any, no? És a dir, que és important, que hem fet algun canvi per millorar la gestió i la transparència, però que no té cap més secret, no? Vull dir, són habituals, tothom els té, els pot, a partir d'avui o d'ahir, els pot veure i els pot disposar. És a dir, sí que hi ha alguns esdeveniments que a mi m'agradaria, diguéssim, comentar especialment, que no aniran a aquesta Junta General i que tenen a veure amb justament la reforma dels estatuts. És a dir, en 30 segons el que pretenem, i ho explicarem també el dia 19 en aquest programa que dèiem per tot Catalunya, el que pretenem és que els territoris que no són la província de Barcelona, sinó que són la província de Tarragona, la província de Girona i la província de Lleida, per tant, que tenen aquests tres últims el 15% del conjunt dels col·legiats, puguin tenir la mateixa participació encara que estigui ponderada. Per tant, què vol dir? Vol dir que si quan es va constituir el Col·legi de Catalunya no hi havia territoris, només hi havia un col·legi en un territori, i ara en aquests moments hi ha una seu a Barcelona i 3 delegacions, el que volem aconseguir és que tothom tingui la mateixa possibilitat de participar en els òrgans de govern del col·legi. És a dir, que tingui la presència en els òrgans de govern, amb veu i amb vot. I això, que és la proposta que fem, no la farem en aquesta Junta General, però anirà probablement una Junta General extraordinària monogràfica pel tema dels estatuts. I aquest, que seria el punt més novedós, és un punt d'obertura i de fer participar tots els territoris, ajudats a més, no només desplaçant-nos amunt i avall, sinó ajudats també de les noves tecnologies, que ja no són tan noves, que ja són molt actuals. Per tant, aquesta idea de fer participar i de fer participar a través dels mitjans ens sembla realment important. És a dir, no només és tocant-nos i movent-nos, sinó també a través d'aquests mitjans que podem comunicar idees, que podem fer participar, i això és el que pretenem. Molt bé, doncs si no hem d'afegir res més, ens acomiadarem. Gràcies de Josep Vilajoana per acompanyar-nos en aquest primer programa. Esperem que tornis amb el proper també. I a tots vosaltres, a totes vosaltres, us esperem el proper segon dimarts, el segon dimarts de cada mes a Connecta't al COP. I recordeu que si voleu enviar qualsevol suggeriment, pregunta, plantejament, podeu fer-ho mitjançant el correu connecta't@copc.tv.
I res més, espero que us hagi agradat i que sigueu fidels telespectadors dels propers programes. Fins aviat, una abraçada.